Salvador Espriu va viure més de 40 anys als Jardinets de Gràcia i aquest ha estat el punt escollit per dedicar-li una escultura coincidint amb l'any que commemora el centenari del naixement del poeta. Es tracta de la reproducció d'una petjada d'un obelisc que cau a terra. L'obra ha estat batejada amb el nom de Solc i l'ha feta l'artista Frederic Amat, que s'ha inspirat en l'obelisc del Passeig de Gràcia, el conegut llapis. Una ferida en la terra que vol establir un diàleg amb la columna alçada i la seva història de transformacions. Així va ésser l'esperit del poeta, una voluntat no tant de revolta com sí de reconciliació i diàleg. Aquest acte ha servit perquè el poble català hagi fet un reconeixement de l'aportació extraordinària que Espriu va fer a la nostra vida cultural i a la nostra llengua. De la seva banda, l'alcalde Xavier Trias ha anunciat la posada en marxa d'una nova ruta literària centrada en Espriu, que començarà al costat del monument i acabarà al port. Aquest monument a Salvador Espriu se suma a nombroses obres d'art que hi ha escampades per tots els barris de la ciutat. Unes obres que fan d'aquesta ciutat un museu a l'aire lliure. Avui tenim un nou pretext per passejar per Barcelona. Amb aquesta inauguració s'acaben les obres de remodelació d'aquest espai, que disposa d'un nou paviment a les voreres. També s'hi ha canviat l'enllumenat i s'ha enllestit una nova canalització. La reforma és només una part de la remodelació prevista de tot el Passeig de Gràcia, que ja està en marxa.